Hola, què tal? Com esteu? Jo estic molt content. Per mi és un gran honor tindre aquí una persona que jo admiro moltíssim com a intel·lectual, com a escriptor, com a periodista i com a persona, amb una capacitat admirable, però amb una sensibilitat que està a la part, us ho puc assegurar. En refereixo a Víctor Amela. Víctor, estàs, Josep? Molt bé, encantadíssim molt i imaginant. un honor tindre't aquí eh, per presentar aquest llibre fantàstic fet per tu, sí. Jo pude salvar a l'Orca. Mm -hmm. eh, us el recomano, perquè és apassionant absolutament. Ara parlarem, mm -hmm. ara parlarem, perquè tindrem l'honor... Jo vaig també amb el llibre tot el dia, perquè sí, és com un senyor. fillet que he tingut, clar, que estic enamoradíssim d'ell. És, és per mi el millor llibre que, que he escrit. Bueno, i mira que els que has escrit, ja estimat Víctor, ja en portes uns sí, quants, eh? Però aquest jo, estic molt enamorat. Jo, jo els tinc, per cert... Aquí, eh, aquí surten, sí. Sí, sí, aquí els tenim. Eh? Los inspiradores de Amela de las novelas. No, perdó, Los inspiradores, inspiradores de, de Amela, Amela. Jo sí. el tinc. Sí. És, és un sí. llibre que recomano, que sí. que he regalat ah, a quatre persones. Vas, vas dir. Sí, és veritat. Eh? Sí, veritat. sí, és... És un compendi de, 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 de savis, de, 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 tota la història, nències, Que a mi m'han eh? inspirat. Efectivament que tots hem llegit alguna cosa i ell ens ho recopila i Exacte. ens ho facilita i molt està tot bé. en el llibre eh? sí, sí, o sigui, vam parlar aquí sí. de la filla del Capitán, capitán Groc amb eh? Eh? l'amic Alfred Salut eh? sí, efectivament sí, sí, sí. Amor contra Roma, El càtaro Imperfecto i mm. Casi tots Mis Secretos No, no, duri, Eh? però eh. aquesta per mi aquesta, és la millor de les novetats bueno, que fet perquè lògicament sí. et toca molt eh, de forma ancestral, sí. genètica, hereditària sí. sí. vivenciar històrica I familiar, i familiar i i i vòus dit molt bé, històrica perquè és una història que va afectar a mi i a la meva família, però no únicament a mi i a la meva família, sinó a totes les famílies. A tothom. totes les famílies, a totes les persones que ara ens miren, sí. tenen sí. històries història sí. que a lo millor han estat silenciades, sí. han estat discretament sí. apartades, sí. però que conformen sí. la la biografia de, sí, de cadascú sí. de nosaltres, perquè sí. deia ja Shakespeare estamos hechos de la materia de los sueños, uh -huh. què volia dir? que no estem fets únicament de l'aigua, el vi, la no. carn i el pa que mengem, no. sinó de les històries sí. que sabem, uh -huh. que ens han explicat des de petits, uh -huh. i que acaben conformant la nostra pròpia història. Exacte. Nosaltres som resultant d'històries del nostre pare, la nostra mare, els avis. I jo aquí faig aquest homenatge uh -huh. a una història petita, d'un humil, modestíssim, llaurador i pastor de l'Alpujarra de Granada. Una història que hagués passat inadvertida, silenciada, oblidada per sempre més a la història de petita que és, però com que és la del meu avi, jo la recullo, la documento i l'explico al món, de manera que ara ja és immortal. Uh -huh. Ara ja el meu avi, Manuel Bonilla... Manuel Bonilla. Som, Bonilla és un personatge sí etern perquè està en un conte, està en una història uh -huh. que és la meva, però que segurament a qualsevol lector l'inspirarà sí. perquè és una miqueta la de tots nosaltres. Sí, vosaltres. home, és la ja de tots. Eh, tothom s'hi sentirà identificat amb les històries que van tindre que patir els nostres pares, els nostres avis, que va ser absolutament terrible, que penso que no ho, rec no ho recordem de la forma adequada. Al contrari, Sí, jo crec que no. s'han generat una sèrie d'odis gratuïts Exacte, sí, que sí. estaven ja solapats Clar, oi? Jo, jo sempre Pot... dic que no, no hem de fer tribunals de justícia no, no. el que hem de fer és, és reunir-nos en torn de la foguera i explicar-nos cadascú la nostra ah, història tu m'expliques sí. la teva, jo sí, t'explico la meva sí, jo ho he sí, fet sí. amb aquest llibre sí. i tots tenim una història sí. que l'hem de mirar amb compassió perquè totes aquelles persones, Josep van ser víctimes totes arrossegades sí. per la onada de la història sí. i a un el van sí. portar cap aquí, sí. a l'altre la van portar cap allà. Sí. Nosaltres som fills i nets mm. d'aquestes persones mm. i hem de mirar amb compassió mm -hmm. el drama que van viure sense jutjar massa, mm. si no volem entendre com sí. van anar a parar en aquests sí. llocs, com sí. van anar a parar sí. Manuel Bonilla, on van anar a parar, sí. com van anar a parar el meu tiet Josep Amela, on van anar a parar mm. i i com jo sóc fill fruit i net mm. i, i i nebot d'aquell mm -hmm. drama mm -hmm. i i mirar-ho amb tendresa, amb amor, I fitxatín, amb compassió. Efectivament, perdona, i a més, a, a l'avi amb un costat sí. i al tiet amb un altre, sí. cosa que es produïa inclús entre germans i Exacte. de més. I jo la conclusió que em perdonin, no? He sí. llegit tot el que he pogut i la conclusió que arribo una vegada més, no solament d'aquesta guerra, sinó de totes, és que hi ha uns interessos determinats que els interessa remoure el tema, enfrontar els uns contra els altres, però allò de rio revuelto a ganància de pescadores, sí, sí, però el que la gent no, o sigui, no constata i no aprèn, i, i constantment estem ensopegant amb la mateixa pedra, és que sempre els que organitzen la festa Marxen. Salven. Se Marxen. Sí, sí. Eh? En aquesta novel·la hi ha algun parell d'episodis on això que tu acabes d'explicar queda claríssimament reflexiu. I es queden els altres aquí... Els altres que pobrets... Diu, I per què ens estem matant tu i jo? Exacte. Al final... Exacte. Eh? Vull dir, per eh? què? Sí, ah, sí. no ho sé, però sí, miri. Sí, sí. Eh? Però mira, jo com tinc aquesta mirada, diem-ne, constructiva, amorosa, compassiva, també me n'adono que de la tragèdia més terrorífica i del drama més terrible poden sortir flors. Per què sí, t'ho explico? Sí. Perquè un dia d'any nou de, de l'any 80, que jo aquell any feia 20 anys, mm -hmm. tenia assegut aquí a la dreta el, l'avi a l'avi matern, Manuel Bonilla, mm -hmm. de Granada, sí, de l'Alpujarra. l'Alpujarra, la sí senyor. Que t'acabo d'esmentar. Sí I, I, perdona, el tenia aquí, on sí, estàs tu, sí, a l'avi. Sí. I aquí a la dreta tenia el tiet Josep, uh -huh. germà gran del pare, sí que també havia estat a la guerra. la guerra, sí. I jo sabia que ell havia estat a l'Ebre, sent sí, jovenet, sí. amb 18 anys. Sí. I jo sabia que l'avi havia estat a la guerra a Granada, sí. siguent jo una miqueta més grandet, sí. amb 30. Sí, sí, sí. I vaig fer una pregunta. Uh -huh. I la pregunta va ser, fruit de la curiositat mm -hmm. de voler saber de que mai parlaven de la guerra, mai. No, no es parlava, mai, mai. a casa tampoc, no, el meu pare tampoc va parlar. mai I, sí. i molt menys entre ells dos, no. perquè ells dos sabien que Clar. havien estat a bàndols enfrontats Clar. i era no. incòmode, no parlaven. No Però amb aquella inconsciència o amb aquella curiositat dels 20 anys, mm -hmm. jo els hi vaig fer una pregunta mentre la mare estava allà servint l'escudella a la cardolla, els meus germans enredant i cridant, a altres tiets parlant sense que ells sentissin res, únicament el meu tiet i el meu avi estàvem els tres pendents de la pregunta que jo vaig fer. I els vaig preguntar, tiet, abuelito, quan acabó la guerra, d'on estàveis? Josep, el meu, el meu tio, pregunta. el meu tio José, Josep, em va dir una cosa en aquell moment que no havia dit mai. Suposo que va veure que jo li feia una pregunta molt sentida, molt sincera i va respondre amb la veritat I va dir: "A mi em van enviar al penal del Puerto de Santa Maria mm -hmm. en Càdiz. Sí. T'acabo d'ensenyar una foto. Sí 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 sí. sí. I, I em va quedar ostras, vai pensar em vol dir que quan va acabar la guerra com ella havia estat a l'Ebre el van dir a voler depurar, que és saber sí. si fusellar o condemnar-lo uns anys de presó o a veure què ha fet. Sí. I van a parar allà baix, mm -hmm. al penal del Porto de Santa Maria, que és un sí. lloc terrorífic, sí. segons després jo he documentat mm. i he estudiat. Mm -hmm. Escolto això, giro el cap i miro l'avi. I l'avi diu una cosa que jo tampoc sabia i suposo que em, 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 es va sentir obligat a dir la veritat, com havia dit el tiet, i va dir, a mi també m'enviaran allí. Però afuera. És a dir, sí. que en aquell moment els tres vam saber una un, cosa tremenda. Un era pres i l'altre exactament. Perquè la guerra els havia endut aquell lloc. Podia haver estat a Al revés, sí, eh? i tant. Eh? Però I tant. eren dos membres d'una mateixa família. Imagina't. I jo era el nebot d'un i el net de l'altre, sense sospitar ells 70 anys mm. abans mm. que un dia mm. arribaria aquest moment, mm. que serien familiars, i que es tindrien un nebot i un net una miqueta punyatero, fent aquesta pregunta. Si jo no l'hagués feta, jo no hagués sabet, sabut mai Clar, aquest fet, mai. que a mi és un fet que m'inspira molt, perquè m'inspira mm. que d'aquell horror, mm. al final, els atzars, que són meravellosos, perquè nosaltres no sabem res, Josep, però hi ha algú que mou els fils. Oh, tant! Claríssim, fa, ho hem dit a pla, gans, i tant, a, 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 Això fa que aquelles dues persones tant. estiguin a la mateixa taula ah, sí, compartint sí, un sí. dinar de d'any nou mm. i, i jo soc fruit d'això. Mm -hmm. Jo soc fruit de tot aquell tarbastrall mm. que va de, de formar i manipular i, i, tors, i va torçar tot, però jo, jo no existiria. És a dir, pensa això. Jo no existiria si no hagués hagut aquella guerra sí, que va fer sí. que, que aquelles persones anessin sí. a aquell lloc i què va fer que després el meu avi emigrés de Granada sí, a Barcelona, sí. perquè allà no hi havia vida, no, no i coincidís anar a viure en un barri, mm -hmm. la Trinitat, mm -hmm. que era el barri on vivia la família Mela. I allà la filla mm -hmm. del Manuel Bonilla, que tenia 19 anys, va conèixer el, el germà mm -hmm. petit del, del Josep Mela i va, es van casar uh -huh. i, i jo existeixo. Mm -hmm. Llavors, a mi veure tot això, saber-ho, que m'ho expliquin, es brinar-ho a entendre-ho i compartir-ho amb vosaltres i explicar-ho em dóna vida. Clar, I em redimeix tant. de totes les misèries I, i passades. I tant, i tant, i tant. Et dono unes conclusions sí. de sabidoria i reals absoluta. Sí. Uh, el penal uh, es havien contactat personalment ells? Aquí està la cosa. Ells, poder, van creuar una mirada. ja. Yeah. Ells, poder, un va estar davant de l'altre mentre sí. l'interrogaven. Sí, però no es coneixien. Però no, no, no és es coneixien de res, no eren conscients. Soc Conscient. jo, 80 és, anys després, és que curiós. dic, és aquí curiós, hi ha una eh? història. És curiós. I jo, amb un capítol d'una novel·la, uh -huh. ho explico d'una manera que dono a entendre al lector mm. que aquelles dues persones van estar com tu i jo ara. Mm -hmm, mm -hmm, Hi va haver un diàleg, mm -hmm. que jo no vull explicar-t'ho perquè em sembla molt bonic que la gent no, clar, ho llegirà no aquí, una aquí, que no. dona una miqueta el to mm -hmm. de, co de com passaven les coses uh -huh. en aquella època i de com som fruit, tu i jo, de tot allò. D'unes circumstàncies, no? Com deia Ortega Gasset, Exacte. les circumstàncies... I el no misteri no de la vida. I el misteri, el misteri que és imprevisible. Absolutament. Però hi ha una cosa que és coincident a través del temps eh, i a totes les èpoques, eh, que uns pocs enfrenten els altres, els sí. uns contra els altres, sí. moltes vegades sense saber per... Mai o quasi sí. mai pels interessos de, no. dels de baix, no. oi? No. Eh? Hem de ser lúcids i, i saber-ho veure, això, sí. per decidir què fem. Exacte. I, i t'ho ah, explico. Ja, la primera part de la novel·la és a Granada. Mm -hmm. A Granada és terrible. La sol·legació militar s'imposa mm -hmm. i comencen a fusillar gent. Mm -hmm a ha gent, mestres d'escola, sí. gent una miqueta liberal, mm. gent il·lustrada, amb lletra, per tant, mm. sospitosa. Sí. Tothom era sospitós, mm -hmm. tothom. Mm. Llavors, en aquella orgia de sang hi ha una persona increïble, meravellosa, un àngel sobre la terra, que es diu Federico García Lorca. Mm -hmm. I està enmig d'aquell infern. Mm -hmm. Té totes les de rebre. Té totes les de rebre, totes. perquè és poeta. Clar. perquè és una persona intel·lectual, uh -huh. perquè és una persona que ha dit públicament que defensa els pobres, uh -huh. perquè és una persona que té una inclinació sexual que tothom sospita, ell no ho ha dit, però tothom sospita i allò està molt estigmatitzat. No, és és dir, té tots els punts uh -huh. per acabar molt malament. Uh -huh. I llavors, en aquest ambient tan terrorífic, una, surt una persona que porta l'uniforme blau de la falange, és a dir, que estaria amb els guanyadors, està amb els guanyadors a... i, a... i a... diu, tu tranquil·lo, Federico, Tú eres mi amigo, a ti no te va a pasar nada. Tú te vienes a mi casa, sí. que es la casa de la familia Rosales. Yo soy sí. Luis Rosales, tu sí. amigo, sí. poeta. Sí. Hemos estado juntos en Madrid, mm -hmm. en las tertulias poéticas con Neruda, que es amigo nuestro. Sí. Es Pablo, comunista, Neruda. yo no, sí. tú tampoco, pero sí. somos amigos. Sí. Sí. Tú te vienes a mi casa y a ti no te va a pasar nada. ¿Tú sabes el drama que es Josep? Que Luis Rosales acude durante una setmana a casa d'ell, a casa de la família, una família falangista, mm -hmm. respectadíssima en la Granada, mm -hmm. triomfant del moment, per protegir el seu amic, jugant-se la vida. Jugant-se la vida. Perquè hi ha un decret que diu que tothom que encobre un rojo serà fusilado. Oh, jugant-se la vida, protegir el seu amic, per què? Perquè per sobre de totes les ideologies, per sobre de totes les banderes, per sobre de tots els uniformes, per sobre de tot, està l'amistat. Mm -hmm. I ell venera l'amistat i el respecte i l'admiració que li té al poeta. Bé, acabarà malament perquè un grup de militars rancuniosos que volen apuntar-se una medalla, que volen un premi, que volen la mort i la destrucció, fanàtics, entren a traïció. Fanàtics radicals fanàtics, que estan sempre, sempre a tot arreu, n'hi ha alguns. Sí, entren senyor. a traïció a casa de la família Rosales quan no hi són els fills, quan no hi és el Lluís Rosales, i, i se l'enduen i ja mai més hem tornat a saber d'aquell home. El Lluís Rosales va anar corrents després, quan per la nit va arribar a casa i va saber el que havia passat, a defensar, a recuperar el seu amic, el govern civil, no va ser possible, van estar a punt de lo amb ell. Doncs jo crec que jo tinc l'obligació, bueno, i enmig de tot això que t'explico, i era el meu avi. Perquè el meu avi, quan jo era petit, una nit, que estava amb ells i ell, jo sols, aquí al seu pis de la barri de la Trinitat, l'any 70, jo tenia 10 anys, una nit abans d'anar a dormir em va dir jo pude salvar a l'orca. Aquesta és la frase. És la frase que és l'origen de tot. És la frase. I investiga que, efectivament, ell era molt amic de l'Hilo Sales i, per tant, estava amb ell junts quan van intentar salvar mm. l'orca mm. i, i van fracassar. Ells, ells volien treure de Granada la nit abans, però es van retrasar una miqueta i, i se la van endur. Cosa de moments, això. Clar, clar. això aquesta tragèdia fa que la sang de l'orca caigui sobre tots nosaltres. És sí. a dir, una miqueta és, jo crec, la metàfora de la tragèdia col·lectiva total. Mm -hmm. I per això vibra tant la història de l'orca I per això Machado va dir, quan va morir l'orca la sangre de Federico no la seca el tiempo. I han passat 80 anys tenia i tenia raó. I segueix, viva i viva. segueix. viva i palpitant, segueix sí, viva i palpitant la palpitant, sang de Federico. Sí. Està en aquesta novel·la. Mm -hmm. Jo feia un homenatge a Federico García Lorca, a l'amistat, a l'amistat que va demostrar Lluís Rosales, i de pas també al meu avi, que va intentar salvar la vida de l'Horca mm -hmm. junt amb Lluís Rosales. És, és increïble. És una història no? fascinant, és perquè fascinant, perquè és real sí, sí. de veure... Amb, amb mi d'una manera molt propera però té a veure amb la història d'Espanya i del món. Sí, sí, la realitat que, que ens han explicat mm -hmm. i hem llegit i hem vist algun documental o pel·lícula no, que hi havia persones de l'altra banda que, bueno, que eren persones per sobre de tot, que eren persones clar, primer, clar, i després amics clar, eh, clar, o familiars clar. I que jugaven al físic oi? Clar. Eh, el, el, meu sigui, avi. el meu avi sent una persona que quan la guerra va començar el va agafar el bàndol republicà, mm -hmm. per, tant, per tant, el bàndol eh, de la legitimitat republicana, ell no estava d'acord amb que en aquell moment es, eh, es comencés a assassinar a sacerdots. Yeah. Ell era ja creient. Yeah. Si era catòlic, sí. Era catòlic. Llavors, sí. aquest fet, el fet de que Guadix, el poble del costat, haguessin matat el dia abans el sacerdot, va mm. fer que ell s'afiliés a la falange. A la falange. A la perquè la va plana. decidir que ell havia de defensar la religió, les seves creences, que anaven a per ell, que el matarien amb ell, el seu pare o la seva mare, clar, i clar. ell havia de fer alguna cosa. Clar. Llavors, clar, era un home impetuós, era un home d'aquella època, mm -hmm. i en aquella època, no és com ara, ara intentem dialogar, en aquella no, època t'havies no. de, de posar d'un bàndol o d'un altre. O de l'altre, sí. Aquest és el problema. Aquest és el problema. És el problema. Sí. Sí. I o va acabar sí. ficat en un bàndol, sí. però quan es va donar sí. de l'horror mm -hmm. de les coses sanguinàries mm -hmm. i, i que ell estava en contra Sí. que estaven fent en el seu bàndol, sí, va ell dir. va posar-se de, del bàndol de l'amistat uh -huh. i del bàndol de respecte uh -huh. a les persones valuoses. Uh -huh. Per a ell, l'orca no era un rojo, ni un maricón, no. ni una persona detestable o perillosa, era pràcticament un sant, uh -huh. una persona que sabia de lletra, una persona culta, uh -huh. una persona cultivada, una persona sensible. Per tant, això és més valuós que res. Que res és això el que hem de protegir. I tant. que tu deies molt bé, la sensibilitat, la cultura, l'educació, el coneixement. Això és el que hem de defensar per sobre de totes les coses. I sobretot no deixar-se manipular, no deixar impregnar odis els uns contra els altres, Víctor, perquè la trajectòria és molt curta, estimat amic. Estem aquí I, quatre dies. Exacte. I sempre domina la part irracional, sí. que és lo lamentable. Som animals irracionals. Efectivament. I la majoria, sí es veu conduïda a algú sí. que no vol, Clar. però que, per desgràcia, sí. els radicals d'un costat sí. i de l'altre sí. eh, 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 ens porten, ens han portat Clar. durant tota la vida. No? Clar. hauríem de tenir una vacuna. Sí. Sí. Jo tinc una petita que te la, sí. te la, te la deixo. Uh -huh. Què sí, és, sisplau. mira, és, tinguis a qui tinguis davant, uh -huh. digui el que digui, per molt que el que estigui dient et revolti els budells i et faci ràbia mm -hmm. i, i creguis que està en l'error absolut sí. i està equivocat, pensa que és una persona. Mm -hmm. Llavors, respecte absolut i sagrat a la persona, però combatre les seves idees amb totes les teves. Evidentment. Aquesta és la vacuna. Sí. O sigui, jo no vaig contra tu, mm -hmm. sinó contra les teves les idees. Teves idees sí. I per tant, jo tinc unes altres i ara mm -hmm. et diré quines són. Mm -hmm. i que, que es barallin les idees, totalment, però no les persones. Totalment d'acord. persones. Totalment d'acord. Però això que en teoria és perfecte i que comparteixo al 100%, Víctor, te'n dones compte, jo ja tinc una edat, que cada vegada veig més radicalització en un costat tens i en un altre. I un o. que no és en absolut, gràcies a Déu, radical. Al contrari, que m'agrada l'equilibri del mig. Doncs tens perquè, totes les de perdre. Eh, exacte. Això, això va passar a la Guerra Civil. A la Guerra Civil, les persones que eren liberals, demòcrates, el que avui en dia diríem socialdemòcrates, persones... Eh, que es volia entendre en tothom. Liberals d'una democràcia parlamentària i liberal van acabar enmig, eh, esclafades, per un bàndol que volia imposar una idea, diguem-ne, castrense, militar tancada d'un nacional catolicisme, religiositat, amb a Maja i una altra banda que volia cremar-ho tot, fer una revolució per començar de nou, i si t'he de matar tu et mato perquè vindrà un sí. món millor, sí. i, i així els que estan enmig dient no, perquè sí. no ens raonem, havien de, havien de fugir o morir. Sí. És a dir, com, com va dir Manuel Chávez Nogales, que era un gran periodista de l'època, en el pròleg d'un llibre que va titular A sangre i fuego, que són contes sobre la guerra civil, en aquest pròleg diu jo era, ho fer a París anys jo ¿eh? era un pequeño burgués liberal perfectament fusilable per qualsevol de los dos bandos. Sí. Aquest és el drama d'Espanya. Sí, aquest és el gran drama i hem de dir, i a més eh, fent una mica d'anàlisi de l'actualitat, que jo veig que cada vegada hi ha més radicalismes, no solament sí. social i políticament, que mm -hmm. també, si no, fins i tot amb l'esport, per exemple. Uh -huh. no? uh -huh. eh? uh -huh. eh? aquests odis, Eh, aquestes agressions de violència, malament, o, vull dir, eh, gratuïtes, mm -hmm. que no és allò de dir al Madrid i al Barça que tampoc és justificable, perquè jo he anat tota, tota la vida no, al futbol, no, no a Madrid i aquí, sí. i no he tingut problema. No, tu dius que vas a futbol de nens o de, jove... sí. o de joves o de segona divisió. Sí, sí. sí. Els del Getafe contra la Real Societat, que, sí, sí. vull dir, per exemple, i, i que es troben grups eh, en un lloc determinat 3 hores abans de començar el partit per pagar-se, dius, però però què està sí, passant? Sí. I no sols aquí a Espanya, Víctor, ja. que, que és això tot al no? O sigui, eh, perquè és, perquè una, una bestia, tenim una, bèstia, una bèstia és, dintre. Dins, llavors l'única manera la, fè, la sí, bèstia és, és la cultura. Treure... Sí. És la lectura, sí, però... és el diàleg, és la comprensió, la sutilesa de les coses. Llavors sí, persones Víctor. com tu o com jo, o que tenim un micro o una càmera, hem de fer veure que és vergonyós que sí. una persona perdi els estreps, que cridi, sí. que, que, que es domini no amb una altra. És, és vergonyós, és patètic. És a dir, és una persona no. que no mereix no. tenir la... amics ni amants. No, no. Eh? Ni, ni la definició eh? de persona. Exacte. Perdona. Llavors, no. si nosaltres aconseguíssim transmetre que la gent sentís vergonya mm. quan, quan es deixen portar per la violència i per la ira, mm. el món aniria molt millor. Jo crec que un país, com deia a l'escotat en un vídeo que s'ha viralitzat i que és preciós, diu, un país és ric quan té educació. Mm. Un país no és ric quan té or mm. o diamants. Mm. Un país és ric quan una persona diu mm. gràcies, mm. quan una persona diu bon dia, quan una persona venint per una vorera s'aparta perquè passi l'altra mm. i demana perdó. Mm. És a dir, extremar la delicadesa mm. i l'educació i el coneixement és el que fa ric un país. Doncs perdona, Víctor, però estem conduint actualment el nostre país eh, en sentit contrari. Hem d'intentar frenar-ho. Hem d'intentar-ho totalment, i amb això estem. Amb total... exemple. Exemple, exemple, no amb no, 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 lleis, amb no. decrets, amb normes, amb no, imposicions. Amb exemple. Amb bon el bon en exemple, exemple de la bona educació. Sí, Mira, jo ho vaig aprendre de la meva mare, i crec que ja t'ho he explicat alguna vegada mm. aquí, parlant potser mm. d'altres llibres. Mm -hmm. Quan jo era jovenet, un dia la meva mare, mentre dinàvem, va dir que hi havia una veïna que sempre que entraven juntes coincidien a l'ascensor i ella, la meva mare, la saludava, la veïna no responia i es quedava mirant en una altra banda com seriosa. I jo li vaig preguntar a la mare, bueno, però és que, què li passa? I jo, no lo sé, però jo vull seguir saludant-la sempre, con tota l'amabilitat. La I jo sé que hi haurà un dia que ella també me saludarà a mi. Escolta, és aquest l'exemple. Sí, senyor. No hem de fer res més. I, a més, també hi ha una interpretació de valor afegit. Ah o sigui, tu ets una persona educada com jo, i saludem fins als animalets. Per suposat. Eh? Els hi fem així, Per oi? suposat. Vale, molt Bon dia, bona tarda, bona nit, com estàs? Exacte. Sí, eh? sí. Ens trobem en una escala, en una dina, on qui sigui, que fa això, no ens deixem dominar, no ens deixem rebaixar a un comportament de poca educació. No, no. tu has de continuar en la teva línia exacte. educada, correcta, ah, civilitzada, perquè és que aquest, aquest exemple acabarà donant uh, fruit. És que si un no et domina, altre, et, et no? domina... T'obliga a comportar-te com ella. I es contamina. I, i, es i el món empitjora. No, perdó? I tu i jo no volem que el món no, empitjori. No, jo... Tu i jo volem que el món empitjori. Exacte, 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 I l'exemple personal mm. és la força totalment. més poderosa. No tenim d'altra. Eh? Totalment, totalment. Sí. El que passa és que jo que tinc molta experiència formativa en gent jove, mm. sincerament, Víctor, que cada, cada vegada, cada vegada... Sí, ja. sí, a nivell d'educació, a nivell de respecte... A nivell de, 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 de maltractes, ho veiem, sí. d'agressivitat, de violència, de gènere i no gènere, de persones grans, de criatures, vull dir, cada trist. vegada ho veiem els percentatges, eh, crec que això estem un 30%, vaig veure la televisió d'augment respecte... A, això és trist, a... vull això dir, és trist. Però això és una realitat jo, com soc que... Molt jo també soc optimista, però és clar, però hem de, hem, de, hem de partir de l'anàlisi real del sí, problema sí, de real, per sí. afrontar-lo, no? perquè sí. si el solapem no, i diem no, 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 no estava això aquí no passa no, res. no ho sabia, perquè com... Sí. Relativament, estic bastant tancat sempre en el meu ordinador, escrivint. Tinc contacte amb gent, però segurament no tant com tu, que tens tracte amb molta gent, molt sovint, directe. Directe a l'escenari de la realitat diària. Està bé que m'ho expliquis, per jo ser conscient d'una cosa que no tenia... Totalment, no capica dubte, eh? A més, treballant amb educadors i de més de tot tipus, coincideix tothom, eh? Doncs des d'aquí vull dir, xavals, joves, sigueu gentils amb la noia, amb l'amic. Amb tothom. Sigueu amables, educats, amb el pare, amb l'avi. Tothom amb calma, Exacte. no passa res, no són els vostres enemics, sí, segurament fins i tot volen ajudar-vos, sigueu amables. Respecte total, i res d'odis, ni violències, ni, ni agressivitat. Respecte, com deia l'Escoatado, respeto ilimitado por el otro. Sí, senyor, efectivament. Efecti efecti el, efecti el, efecti el, efecti el otro es sagrado. Sí, senyor. Bueno, si et sembla, Víctor, passem a a la part aquesta de la migració de l'any 53, I oi, la família aquí a Barcelona... He vist abans una foto que heu posat, que és sí. la meva família sí. materna, sí, quan la meva arriba? mare amb 19 anys, mm. va arribar a Barcelona, mm. a l'estació de França, Mm. L'any 53, sí. amb el pare, la mare i els germans, sí. en un món nou. Nou, desgruït, Mira, és aquesta total. foto, sí, la, sí. De la, la de la dreta, de l'extrema sí. dreta, sí. Eh, amb la faldilla. Sí. Serà un dia la meva mare, fixat, set anys després. Fixat, fixat. I la, la de, de l'esquerra seria l'àvia, potser? L'àvia, correcte, eh? l'àvia Maria, ah, que en aquella època l'àvia Maria devia tenir 55 anys, ja. però ja a mi jo quan la vaig conèixer 10 anys, bueno, sí, 10 anys després, no, 17 anys després, em semblava una, una sí, anciana molt gran. Sí, bueno, I realment abans, no era tan gran. No, és que abans les, ah. les àvies semblaven la meva sí, igual, sí, sí. dir, ara la Rosa, la no dona, té 70 anys i, i, bueno, es veu com si tingués 40. Era una I altra abans, època. Abans, com dius sí. tu, en 50 ja se'n ja, tingués 85 o gran, 90 sí, o més. Sí sí. Eh? sí, sí. Més perquè, mira, la gent fonda, Clar. Eh, que en té 81 i com està.Està esplèndida. <laughs> això és una lliçó, també, de què eh? és l'actitud, sí, és la, la connexió home, amb sí. el món, el que et dóna vida, sí. no? Sí, sí. Doncs aqu aquesta família arriba deixant enrere tot. I això em sembla increïble. Total, està, total. Van va vendre un petit eh, cortijillo que tenien a, a l'Alpujarra, mm -hmm. van tancar tot, mm -hmm. van ficar-ho tot en unes maletes, mm -hmm. i van deixar enrere parents, terres, coneguts, tot. pares... Una, els pares de, del una. meu avi encara vivien, tot. Una cultura diferent totalment. Per arribar a un món nou, una un cultura nova. Nou, van sentir una llengua que no havien sí, sentit mai, sí, no, en català. Sí. Gent que es conduïa d'una altra manera. Sí. I aquesta foto està feta al Poblenou. Mm -hmm. Fixa't que es veu al mar. Sí. Fixa't que es veu un, un mur que era un rompeoles que hi havia, mm -hmm. on, on ara hi ha el passeig marítim des sí. de l'any 92, allà sí. al costat del cementiri sí. del Poblenou. Sí. El mar arribava sí. més endins. No? Més endins doncs, sí. Allà van agafar un piset just davant d'aquest lloc ah. I es van estafar, es van enganyar. Sí, senyor. Un senyor que es deia Quintanilla, això m'ho explica el pare, que la meva mare li ha explicat, sí. si se'n sí. recorda. Era un estafador. Molt vaig, tot. Els va vendre un pis que en realitat no es podia vendre perquè era de protecció oficial. I quan ells van fer valer que l'havien comprat, l'altre va dir, no, no, no he signat cap document perquè ho havien fet d'aquella manera. D'aquella manera que es feia. Que ell estava acostumat al meu avi al poble, i aquí no. I el va estafar, no li va tornar els diners, i el pis, van haver de marxar del pis. Carai. Llavors va ser un drama que es va resoldre perquè el meu avi, i això està en un capítol de la novel·la, el meu avi va tenir una pensada que es va anar a veure el capità general, aquí, a la Capitània Colón, mm -hmm. en la seva condició de que havia fet una guerra i havia estat militar uns anys, Clar. i va demanar audiència, el va rebre el capità general, i aquí es va tornar a demostrar una altra vegada el valor de, de la humanitat, de mm -hmm. la sensibilitat, de mm -hmm. l'amistat. Mm -hmm. Aquell home, el capità general, que jo poso aquí el nom i tot, perquè mm -hmm. ho he investigat qui era, sense conèixer el meu avi, mm -hmm. pel sol fet de la tragèdia que, que estava vivint, mm -hmm. i per un fet, jo crec, que he descobert, que no ho sabia, que també era de Granada, uh -huh. el capità general. Segurament això va ajudar. Li sí. va dir, mira, estem fent sí. ara uns pisos a la Trinitat sí. nova uh -huh. per, a, per a funcionaris i militars, i un serà per tu. Te l'adjudicarem pagant, naturalment, no el que sí. hagis de pagar. Però... Sí. I per això van anar sí. a viure a aquell piset de la Trinitat Clar. on jo de nen anava a llegir TVOs i on una nit el meu avi va dir jo pude salvar a l'Orca. Jo salvar pues com lliguem? Això és, és perfecte. Lliguem les històries? No, no, no m'encanta. A sí, mi sí. m'apassiona precisament la relació familiar i el coneixement de la història sí. és realment apassionant ah. i, i, vamos, absolutament... I com les històries habitualment estan amagades. Estan amagades, estan amagades. Perquè, o perquè hi ha vergonya mm. o incomoditat o no vols molestar. No, el meu avi era tan silenciós, tan no, callat, tan discret. Que... No, L'únic que va dir va ser aquesta frase. No, I com no jo era jovenet no. i no sabia res, no, no vaig preguntar. No, no. I quan ell va morir anys després, jo em vaig adonar que no havia preguntat. I ser conscient de que hi ha una història que mereix la pena ser coneguda i ser explicada, i que és una història I de tant, joving, és el que m'ha mogut durant anys i anys i anys I a recopilar informació, a, recopilar a moure'm, fins no. a aconseguir entendre no, el relat no. i explicar ho i compartir ho és, amb tu. És una... És, és un exercici psicoanalític de, de la família. Que ho no? de fer eh? tots. Eh? Tots ho sí, sí, hi sí. de fer això. Estic d'acord, estic d'acord. Però tots teniu històries. Sí, sí, sí. Que escolta, sí. jo sempre dic, sí. quan Ulisses va fer aquell ah. viatge a Ítaca, no a Ítaca, a Troia, i va tornar de la guerra, sí. això s'explica amb una frase. És un senyor que fa una guerra i volvió a su casa. Uh -huh. Però si això t'ho agafa Homer, T'ho converteix en una història clar, que té un, una ressonança universal en l'ànim, en el cor de tots. Doncs tots vosaltres teniu històries que us semblen mínimes, oh. insignificants, oh. anecdòtiques, que no tenen valor, ah. i sí ho tenen. Ah és que les mireu en amor i les compartiu, uh -huh. les expliqueu. Uh -huh. Llavors sereu com Homer sí, amb l'estrella d'Ulisses, amb sí. la vostra història. El llibre també té una part ja aquí a Barcelona sí. eh, de cuidar-ho. Molt important. Postguerra, traïcions, delacions, sí. venjances... Sí. Oi? Home, que penses, és apassionant, tu eh? Tu pensa que a Barcelona quan, quan a Granada triomfa la sublevació militar, a Barcelona uh -huh. fracassa. Uh -huh. I com fracassa, s'imposen els revolucionaris. Uh -huh. I els revolucionaris no aparen amb barres. Mm. Entraven a les cases de gent, de patrons, mm. o de persones que anaven a missa, mm. o que tenien diners, mm -hmm. i se'ls palaven. Mm -hmm. I aquí hi ha una història que explico, real, de la Barcelona d'aquell moment, que té a veure amb un personatge que es diu Agustín Penón, que tenia la mateixa edat que el meu tiet, de l'any 20, els dos, i que després serà molt important, aquesta persona, perquè serà el primer investigador de la mort de l'Horca, sí, abans que Gibson. Sí. I aquesta persona, ningú ho sap, i era de Barcelona. Uh -huh. I va viure al uh -huh. començament de la guerra a Barcelona, uh -huh. després va anar a migrar a Costa Rica i a Nova uh -huh. York, uh -huh. i va tornar per fer aquesta investigació. Uh -huh. Però jo li feia un homenatge, també, uh -huh. i a través d'ell explico com era la Barcelona dels anys 30, uh -huh. i com l'Orca era estimadíssim, uh -huh. aquella Barcelona. L'ha conegut i estimat. Era, mira, l'únic autor que ha tingut tres obres, Germa, Bodes de Sangre, i Doña Rosita, la soltera, o el lenguaje de las flores, en tres teatres diferents de Barcelona, al mateix temps, és Federico Llorca. García Lorca. Mm -hmm. I això ho explico molt bé i reflecteixo com era aquella Barcelona mm -hmm. que adorava l'Orca, com mm -hmm. l'Orca estimava Barcelona, mm -hmm. i com jo crec que ningú ha dit una cosa més bonica mai sobre les Rambles de Barcelona que el que va dir Federico García Lorca, i t'ho dic perquè és un verset curt. Per favor. Federico García Lorca, el dia 22 de desembre de l'any 1935 puja a les taules de l'escenari del Teatro Principal Palacio allà al final de les Rambles, mm -hmm. que ara està tancat. Sí, està tancat, sí. Allà s'estava representant Doña Rosita la Soltera mm -hmm. i ell, que li han dit que cada dia les floristes de les Rambles deixen un ram de flors en el camarí de Margarita Xirgu, mm -hmm. l'actriu protagonista, la perquè estan convençudes, elles, les floristes, de que Federico, ha escrit Doña Rosita o el lenguaje de las flores pensant en elles. Elles estan convençudes. No és veritat, però elles estan convençudes. Quan Federico sap això perquè li expliquen, diu, ah, jo vull que els donem una funció gratis a totes les floristes de les Rambles, convidades. I Molt elles bé. omplen aquell teatre, Molt bé. totes les floristes, dones humils, dones treballadores, amb les mans esgarrapades per les espines de les roses i el fred i l'aigua la, freda. Una vida dura. I la vida dura. Va al teatre aquell dia, sentia aquella obra d'aquell oh. autor, d'aquell poeta del poble, Federico Mira. García Lorca, i ell puja a l'escenari uh -huh. i els diu... La rosa de Granada que yo he visto en los Cármenes ha venido a les Ramblas de Barcelona uh -huh. para estar con vosotras. Uh -huh. I diu... Federico García Lorca. La única calle de la tierra Que yo desearía no se acabara nunca, rica en sonidos, abundante de brisas, hermosa de encuentros, antigua de sangre, Rambla de Barcelona. Impresionante. No creo que yo voy a una lápida. Hombre, pero letra Un per poeta favor. universal, estiman las Ramblas, como yo me las estimo también. Pero yo no hay es di tan tan parábolas que... palabras con Ben. La habrían da a Federico García Lorca perquè va estimar sí, Barcelona. Però, però sembla mentida, oi, que això, com dius tu molt bé, eh, no hi hagi un reconeixement i una sensibilitat, no? Mm. Pues però sí. és que en tantes coses, Víctor, sí. en tantes i tantes sí. coses... Sí, jo no ho entenc. Ha, en moltes persones mm. que d'alguna manera, com Italfon Serrarà mm. i molts altres, mm. oi, que van mm, fer sí. el que van fer sí. i que d'alguna manera... Mm. Tu en parles i la majoria no sap Res. ni qui són ni si és un filòsof o... o vull és dir, una llàstima. Eh? És una llàstima. Perquè això és el que ens dona el terra sobre el que trepitjar. Exacte. És a dir, com deia Newton, deia: jo eh, voy a hombros de gigantes. Què volia dir? Que ell havia llegit els savis mm. de l'antiguitat mm. i, per tant, tenia un lloc en el que assentar-se, no? els hombros els, dels sí. anteriors. Nosaltres tenim clar. A gent meravellosa que han dit i fet coses aquí Sí. a prop de nosaltres, que podríem aprofitar per mm. ser més savis, per ser més rics, no. per valorar més... Quan, mm. quan jo passo per davant de l'Hotel Majestic, mm. Josep, mm. jo penso cada mm. dia, des de que mm. ho saber sí. estudiant per preparar sí. la novel·la, sí. que en aquell lloc, mm. als, mes, als mesos d'octubre, novembre, desembre del 35, en una mm. habitació, mm. estava Federico García Lorca dormint. Mm. Estava allà. Estava allotjat a l'Hotel Majestic. Ah I per què no ho sabem? Ah. Perquè no hi ha una placa. Jouria de d'haver Una placa que diues, "Aquí dormió Federico García Home. Lorca las noches Home. de noviembre y diciembre del año no. 35". No. I la gent se teria curiositat. Bueno, però sempre anem a remoldos dels anglojesons que ah. tindrien una habitació. Claro. Oi, una habitació sí. amb el nom del Sr. Federico García claro. Lorca. Com I com allà, i ho explico aquí, claro. tenia unes nits apassionades d'amor. Mm -hmm amb Rafael Rodríguez Rapunt, que era un mm -hmm. noi, que era el seu amant en aquella mm -hmm. època. Mm -hmm. I això és una cosa que també ha, ha fet vergonya d'explicar. Mm -hmm. Jo entenc que en la seva època Federico García Urca no ho digués perquè estava molt estigmatitzat i portava problemes. En, en segons quin moment... Oi, però, jo, jo, jo. Però, però, però fins i tot ell Partir. va escriure coses tan boniques mm. que ja entenem tots que està defensant la llibertat de que cadascú manifesti la seva, el seu esperit i això inclou la seva sexualitat, mm, mm. de la manera ah. que sigui, no importa. Ah. I ara ara que ja ho podem dir, ho podem fer, mm -hmm. eh, jo crec que s'han d'explicar aquestes coses. Ah, Allà va estimar ah, Federico, ah. i si Federico va estimar en aquella habitació, mm. per què no hem de saber, Evident. per què no hem d'explicar? No, no, evidentment, fixa't avui mateix, un cop tu i els diaris, no? I diu, Barcelona no sabe què hacer con Montjuïc perdona, Víctor, Ostres. tenim un problema greu, eh? Pues sí. Amb la història... Home, de... venim de Montjuïc. venim de Montjuïc. Els primers apoblaments d'aquesta uh, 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 ah, ciutat eren allà. Uh, vull dir, uh, sí, i, sí, sí. i, i avui hi pots ser així. El diari on treballo. estàs tu, a La Vanguardia. Doncs pues no ho havia eh, llegit. Tu posa, no no i amb una fotografia de Montjuïc. I jo dic, ja, mare meva... Hem d'honorar. Què en dieu? Cridem els americans de, de Disney ja. World, oi? Que, que et farien ja, ja. Bueno, el que jo, volguessis jo, i guanyarien diners clar, a sobre. És que jo crec que a sobre seria intel·ligent eh, em, em revaloritzar coses el culturals com aquesta. cultural que tenim. Perquè al final les persones que viatgen són persones inquietes, amb sí, inquietud. Sí. I si arriben a Barcelona, mm. on van? On van en llocs on saben que hi ha un pàlpit cultural. Van a veure Gaudí. Sí. Doncs per què no els diem Federico García Lorca, poeta universal que coneixeu, mm. perquè Lorca és conegut arreu del món, mm -hmm. també va estar aquí. Evidentment. Per què hem de deixar això amagat com... Per què? No ho entenc. No, no, jo tampoc ho entenc. De tota manera, jo crec que estaràs d'acord amb mi, jo afirmo rotundament, no sé quina és la teva opinió, que som un poble amb molt poca memòria, perdona. Per desgràcia, en molt per poca. Per desgràcia, molt poca, molt poca. Eh? Jo sempre dic que l'enemic del, del narrador, l'enemic del novel·lista, l'enemic del poeta a l'enemic de qualsevol persona amb sensibilitat és l'oblit. Perquè l'oblit està tapant coses meravelloses. Sí. I de vegades sí. és un oblit que és auto, autoimposat. sí. Home, jo crec que ja arriba un punt que hem de perdre les vergonyes mm. i treure les històries amb aquesta mirada compassiva. Evidentment, però a més és que la història ens ensenya perquè repeteix constantment. Clar. Tu ho Home, saps. els grecs ho deien. Eh, el passado és el maestro. Mm. És a dir, el que els hi va passar als altres és el nostre mestre. És d'on podem aprendre dels seus encerts i errors per viure més plenament. Evidentment. Es repeteix constantment, en, constantment. Aquesta, en aquell llibre, Recopilació de frases i tal, clar. és molt clar no? que, per exemple, la corrupció, que ara sembla un invent d'ara... Mm -hmm. Doncs està impregnada de des de, de sempre. Des Egipte, Grècia, des de Roma sempre. i tota la vida està impregnat amb els poders respectius de i la manipulació d'uns pocs mm. eh, per defensar els seus interessos i manipular la resta, sí. que pobrets mm, van amb una banda o l'altra sense que per què, doncs I, també i la humanitat, l'amor i l'estima, també. També. Perquè, igual també. que he explicat que Luis Rosales, un també. noi de jovenet de 25 anys, mm. eh, li diu a la seva família que són tots falangistes, mm. escuteu hem d'acollir a Federico mm. García Lorca la família li diu el que tu diguis, clar mm. que sí, mm. i se la juguen, de la mateixa manera que t'he explicat això, mm. a Barcelona, en aquell mateix moment, en aquell mateix moment, a la família Amela, és a dir, mentre la família Lorca li passava això a Granada, a la família Amela, al barri de la Trinitat Vella de Barcelona, com eren de missa, mm. com anaven a missa, sí. estaven en perill de mort. Perquè la revolució triomfa sí. i van a matar sí. persones, sí, sí. ja t'he dit, tenen una fàbrica, són sí. patrons o, sí. o són de missa. Sí, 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 sí. I què passa? Passa que un noi del barri, com va fer l'Urosa de Sagranada aquest dia a Progrés Pujol, i tenim la foto d'ell, mm -hmm. un noi del barri de la Trinitat que es deia Progrés Pujol, mm -hmm. Progrés, això ja t'indica que era d'esquerres, mm -hmm. que els o pares ja ho eren, però li tant. van posar Progrés I de tant. nom. I, tant. I, tant. I jo he mm, deduït que era del POUM mm -hmm. o, o de la, la CNT-FAI, mm -hmm. que està, per tant, en aquell moment tenint la batuta, tenen mm -hmm. les armes mm -hmm. i, i fan coses, eh, lletges, i maten a persones, doncs aquesta persona diu, a la família Mela no se la toca. Per què? Ja això ho sé perquè el meu pare m'ho par ha explicat. El meu pare tenia 8 anys. Perquè estava enamorat de la Carmeta. Mm. La Carmeta Mela, mm. germana del meu pare, yeah. vivien tots junts. Yeah. I com estava enamorat d'ella, aquell amor mm. va portar-lo a, portar a jugar-se la pell. Jugar la pell eh? Perquè clar, ell estava defensant a persones que se les havia de matar perquè eren catòliques. Mm -hmm. Però ell va posar el pit per davant i va dir no. Mm aquestes persones no se les toca. Ara em diràs, bueno, poder, això ho havia poder, podria haver-ho fet amb més persones. Poder sí, no ho sé, no conec no, però, detall, a però ho va, fer ho va fer amb aquelles persones. Es va jugar al tipus. Després ell va haver de fugir quan van entrar els franquistes. Ara, just aquest mes de gener, ara fa 80 anys, exacte, sí, van entrar els sí. franquistes, ell va exiliar-se, va fugir a França, mm -hmm. després va marxar a Venezuela i mai més s'ha sabut més d'ell, excepte una foto, que si la tenim, tinc la foto mm -hmm. i per darrere posa en recuerdo de la incervantable amistad con la familia Mela. Ceret 1948. Es decir, que ella estava a Ceret a França a l'an 48. però després va marxar a Venezuela i no vam saber res més i la dona Tieta va quedar soltera tota la vida. Que això també dius vostè. no? Quins drames íntims. Va quedar soltera. Va soltera. Ella estava enamorada d'aquell noi. I tenia que ser una dona atractiva per força, per Bueno, si ten tenim la foto, tenim la foto. Era oh. maca, era maca uh -huh. la era maca. Uh -huh. I va quedar soltera per amor, perquè ella estava enamorada d'un ideal, d'aquell jove, d'aquell progrés pujol, que la va defensar i que va fugir per sempre, i jo crec que per això, almenys és com feien a la novel·la, va quedar-se tota la vida soltera. És curiós, eh? Història apassionant. I el meu tiet també va quedar solter I, tota la vida. I, I moltes circumstàncies més que es van produir a partir del Mira, 39. Mira, aquí tenim la tieta Carmeta... Aquí la tenim. I ell, eh? el progrés. Ah, guapa, guapa. Era maca... I ell ja, estava enamorat d'ella? Pensa, el pentinat que porta cap enrere no és un pentinat femení ah. que endureix, que no afavoreix, ah. però la cara la té molt ben és harmoniosa 30, i atractiva. Anys però la feia molt catòlica, la feia ja, molt reprimida sexualment. Eh? Ja, ja, jo crec que ja, també ella va ja. quedar soltera tota la vida per, per aquesta repressió ja, catòlica. Els inculcaven... Ah, I eh? això també s'ha d'explicar. Oh, això eh? ha fet en, molt de mal a moltes persones que no han desenvolupat la seva humanitat per una cosa, un ideal après des de petits, que que el sexe és dolent. Sí. Sí. Bueno. I mira aquesta carta que diu, aquesta foto sí. per darrere, diu a mis exvecinos, familia Amela, en prueba de agradecimiento y de una vieja y bien cimentada amistat. Que bé escrivien, sí. i en quina bona lletra. Sí, sí. Progrés Pujol, feret, 15 de marzo del 48. Mm. Mai més vam saber d'ell. Bueno, vam yeah. saber d'ell. Yeah. Jo, jo, jo no havia nascut, clar. No, yeah, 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 Però yeah. aquestes històries, yeah. que les teniu tots, les vostres mm. famílies, sí. són molt boniques oh, de conèixer. I tant, I tant. El que passa és que, com dius molt bé tu, jo, per exemple, a casa meva, també el meu pare, la guerra va agafar aquí i va fer la guerra, que ja era pare, ja tenia la meva germana gran, que va ser autènticament dramàtic, la història, però mai me'n parlat, eh? Clar. O sigui, ella em va educar des d'un punt de vista objectiu, mm. com te dic, com sóc realment, sense odis, ni bons ni dolents, mm. a tot arreu hi ha ja, de tot, conciliem-se, aportem se, -se mm. el millor possible, ajudem-se, que el recorregut és molt veu, sí, sí, com sí. perquè perdem temps barallant-nos i discutint i fent-se mal a sang, mm. oi? És per del temps. Eh? I, I afortunadament... Però ella no va baixar el detall, perquè per ella era desagradable, i eren records lletjos. I jo entenc clar. aquest silenci. El que clar. passa que els fills i els nets clar. tenim aquesta curiositat clar. de saber. Clar. clar. No, no, jo mateix li preguntava. Bé, I, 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 després i ella tinc... em tinc... deia quatre cosetes. o, no, o no eh, molt poc. El, el molt mínim. mínim. Poc, molt mínim. Poc. El, el, mínim. el, el clar. mínim. Clar, clar, clar. Em costava treure-li. Perquè ella, explicar-ho, però sí. una cosa. Quan el meu avi va dir, aquella nit de l'any 70, jo podia salvar a l'Orca, mm jo no ho vaig entendre perquè ens semblava Clar. que estava parlant d'una cosa remotíssima. Però ara que, ara que ara, feia el calcul, havien passat 34 anys, que no és res. Però si tu vines cap a 34 pensar... anys, és ahir oh, i per tant, tu. I doncs pare, ell sí, també, era sí, ahir. Sí, és, ell, sí. mentre m'ho deia, ho estava revivint. Ho estava, ho estava revivint estava per dins. Allò reuniant de dir, mira, jo si hagués exacte, agafat, hagués exacte, fet no sé què, potser l'hagués salvat. I oi? la mare no podia parlar-te de les seves tragèdies mm. perquè mentre te les deia, les revivia i fan mal. Sí, oi tant, i fan, fan, mal. Mal. I fan mal. Són mals records. Són mal records. Vull dir, Però que... jo, que sóc el net, jo he vingut Home. per reivindicar la memòria, no, no. per explicar, sí. per compartir, per no. fer-ho un tenedor bueno. i, i, i amb amor. Home, ah, home, a veure, Víctor, si veiem sèries, veiem pel·lícules, sí. llegim llibres ficticis, com no ens ha d'interessar la nostra pròpia història? Jo quan molt sento gent. gent que diu hem, hem de deixar de parlar de la guerra civil, jo dic, és que no podem parlar no, d'una altra cosa. No, no. Però no amb rancúnia, no amb no rebeja, ara, ara, no, amb interès, amb ara, curiositat no. i amb ara, amor. Ara. Però hem de parlar d'un lloc d'on venim tots, ah, que és una guerra que va fer sí. molt de mal sí. Sí. a molta gent sí. fa 80 anys. Terrible, terrible. terrible. I venim d'aquell sí. dolor. Sí. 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 Deia, un dia hi ha un amic... Bueno, un poeta que es diu Alejandro Jodorowsky, que és un savi, mm -hmm. deia sempre m'ha sorprès, bueno, me lo decían en chileno, sempre m'ha sorprendido la cantidad de Josés y de Marías que hay en España, la cantidad de mujeres que se llaman Dolores, sí. la cantidad de mujeres que se llaman Angústias. Sí. I vaig pensar, hosti, vostè raó. Sí, sí, abans, abans, això... Ara menys. Sí, ara, ara menys. Però eh? venim sí, del dolor sí. i de l'angoixa. Sí, sí. I per això això es reflecteix fins i tot amb els noms de les persones. Sí, sí, sí. I sí. venim d'unes idees molt tancades. Sí, bueno, això... I ens, porta, ens han portat molta tragèdia. Llavors, hem de mirar-ho per entendre-ho, que sí. no es repeteixi, Clar. i convertir-ho en poesia. Perquè, Clar. mira, jo tinc la idea de que el món està bastant fet, està bastant ben, ben fet, però li fallen els acabats. Sí. A Déu, sí. no, no ho has fet malament, Déu, <laughs> però et fallen els acabats, però no pateixis, que per aquí, per, per aquí hi ha unes persones són els artistes, sí els artistes estem aquí, com tu, com jo, sí, sí. Tu, tu, per envellir tu, tu. el món, sí. per retocar els sí. acabats, sí. fer el món més bonic. Més maco amb novel·les, més generós, amb pintores, més, amb pintures, en pel·lícules, més amb música, tallant uns cabells, sí. amb vellí sí, al món, sí, sí, que no està malament, no, no, però sí. el podem millorar. Sí, tu, totalment d'acord, home, al 100%, Victor, ho podeu fer, al 100%. I tots ho podeu fer. El 100%. I tots ho ho fer a la a vostra casa, a la vostra família, sí, a la vostra sí, veí. Sí, sí, podem sí, envellir el sí, món. Sí, senyor. És un no, poder increïble, no, eh? No, home, home, i el fet de somriure, ser generós, ajudar, ah! cuidador, inclús des del punt de vista egoista, Víctor, retorna. Et retorna i t'aporta És un bon negoci. sense és dubte. És un bon negoci. És allò, de, és allò de sembrar i collir. A l'instant. Eh? Encara que no ho facis amb interès, però és així. Sí. Eh? Mira, inclús una persona que tu, això ho sabràs millor que jo, un dia em va explicar, si un dia estàs trist o apagat o et sents que estàs una miqueta de, de, de baixa forma, fes un exercici, somriu. Sí al cap d'una estona sí, de somriure, sí, és com màgia. Sí, és com, sí, com que els sí, músculs somrient envien una ordre al cervell sí, que fa que hi hagi sí, com una, sí. una dutxa d'endorfines i acabes content. Total i absolutament. És Mira que, que és fàcil. És, bueno, amb això tots els cots i com ara el Mario Alonso i 40.000 més que, que tant de moda estan, eh, bueno, el primer que et diuen és el mirall del bany, escolti, un, eh, un dibuix i un somriure. Comenci per aquí, no? Quina o sigui, medicina, eh? Sí, oh, Quin poder. absoluta, absoluta jo aquesta la tinc bastant inculcada perquè com t'he explicat jo m'he autoeducat d'alguna manera de forma cultural no? eh, amb, sobretot amb autoajuda actitud mental positiva i el fet aquest de llevar-te al matí i de dir, oh, Déu meu, gràcies eh, mm -hmm. perquè em trobo bé, que tinc salut Estic viu? Meva... Primer, estic estic viu. Vi... Primer estic viu Primer estic viu, després estic bé estic estic em bé. trobo bé, no tinc cap problema Exacte. de salut I escolta, eh. si no em fa mal res ja, ja és la conya És la millor loteria Home. que hi ha que no Exacte, exacte. És extraordinari. A sobre, si estàs ben acompanyat, que gràcies a Déu ho estic. Sí, és un regal eh? del, del cel. I faig la feina que disfruto bueno, amb el ja meu... Està. Víctor, Afortunat. diu la loteria de Nadal, dic no, gràcies, no, aquesta no, ja. pels ja. <laughs> Que, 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 eh? que la sabeu demés, eh? jo tinc la meva. Eh? La millor loteria sí, sí. és tant, ser feliç el dia a dia, cuidado, amb el que fas amb sí, la normalitat. Sí, sí, no, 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 no és coses extraordinàries. El Ferrari, no, el no, Iate, no. la casa descomunal... No, oh, Sortir no. al carrer a respirar. Exacte. Oh. Sí, senyor. Treballant gent agradable, eh? que, que tenim bona relació perquè ens ajudem recíprocament. Amb això hem intentat crear una filosofia basada en l'humanitat, en la relació mm. humana, eh? en no. un comportament transparent. Aquesta és la, la, la felicitat ah, és més primer, gran que existeix. Per mi, Gordo, tu, tu saps el que és sortir de casa? i anar caminant pel carrer i pensar, ostres, quina sort que tinc. Perquè hi ha gent que no pot, no. perquè estan malalts, no. perquè tenen un problema, sí. perquè tenen, estan a la presó, sí. o en un hospital. Sí. Llavors, jo sempre penso que tota aquesta gent que veig pel carrer són uns privilegiats sí. i no ho saben. Sí. I no perquè el dia que no ho tinguem, sí. direm, sí. hòstia... Com és que no vaig gaudir sí, més senyor. de passejar sí, per Passeig senyor. de Gràcia? Però, per per però, què? Soc idiota. Víctor, Víctor, no, no siguem idiotes. No, exacte, no siguem idiotes. Que és molt trist, molt trist, tindre-ho i no valorar-ho. Ah, això, això és com tindre un amic, o, o tindre una parella, o tindre qualsevol tipus de relació. En un moment determinat, per aquestes bogeries, en un moment determinat, tots tenim amb nervis, tensions i tal, perdeu i donar-te en compte després de dir, carai, aquesta persona, que vaig ser burro, oi? Sí, eh? sí, sí. Valorem-ho, valorem-ho abans de perdre-ho, Víctor. Sí, sí. Jo tinc aquesta sort. Sempre dic, sí, sí. jo soc més ric perquè menys necessito. Clar, no, no és no. més ric el que més tu, té. Tu com un Sócrates que passejava pel mercat i deia, Ostres, tu, quina meravella. Quantes coses que hi ha que no necessito. No, efectivament. Passejar-te sí, per on hi ha moltes coses que la sí, gent vol senyor. i dir, quina sort que tinc, sí, que jo no necessito Exacte. res de tot sí, això. Sí, senyor. Oh, això està a sobre. És sí. de la cúspide, és la riquesa sí, màxima. Exacte, totalment. L'altre dia de Nadal estava veient El que és vivir. Sí. que És una pel·lícula home, que home. sempre que la veig dic, sí. aquest cop no ploraré i pues, sempre ploro. Plores, perquè és... Aquell moment perquè final... Perquè ets un home sensible i és i, normal. I em va arribar una frase que fins i tot vaig fer un tuit que diu un personatge que diu «Quien té amics nunca és pobre». Exacte, una gran veritat. Quien té amics eh, nunca es pobre. Una gran veritat. Perquè al final de la pel·lícula és, és això, que ella ja sembla que està enfonsat, real. però apareixen els amics i diu sí, «Ei, tranquilo, sí, que aquí sí. estoy yo, sí. coño, sí. pasa nada». Sí, sí, senyor. És veritat, qui té amics mai Ui, és pobre. I tant, i tant. I hem de dir una cosa, que coneguts en tenim molts, però amics, cuidado, el no, que no. es diu amics ah. de veritat d'aquells que, pocs. que sí, sí. Eh, tu i jo sí, sí. coneixem, ara estic vivint un cas d'un gran comunicador, eh, un home excepcional, superdotat, t'ho puc assegurar, sou, eh? no vull sou. dir el nom per suposat, sou, sou. que era molt conegut, molt mm. famós, i, i que, que, sol que està Víctor i ja. penso, ai, aquest home que tenia cua... Presuntos, am presuntos amigos. Eh, presuntos, de la veritat, que ja, ja. sol, que però, lamentable. Però ah, no, no, té incondicional. Tu? pues ja està. Eh, Mira, dia... té, un tresor. Jo confio que ho valori, que ho sàpiga, que té un tresor. Jo també, perquè... Uh -huh perquè és una amistat autèntica d'anys, eh? i no hem d'oblidar mai no. a qui ens ha donat la mà a Víctor en un Clar. moment determinat. Eh? Pues o sigui, com, com fas tu amb la teva generositat. Tens tota la raó del món. Eh? Tens tota la raó del món. Eh? Donem mans i ens han donat moltes Efectivament. mans. Efectivament. I hem no. de ser agraïts. I no podem oblidar-ho. No, hem de ser agraïts. La gratitud jo crec que és una virtut que està de les, de les, de les fortes. Efectivament. Jo diria, mira, sí. diria, com a valors que estan a dalt de tot per mi, serien l'alegria, sí. perquè, perquè l'alegria envelleix sí. el món, sí. lo l'envellece, sí, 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 la compassió sí, és, També. és patir També. amb l'altre, el que tu fes sí. fas amb el teu amic, tu sents amb ell sí. i estàs amb ell, sí. i la gratitud. Sí, senyor. Això de sortir al carrer i dir... Sí. Que bé que està tot, quin és el que tenim, fem-ho millor encara, Valorar, però valorem sí. el que hi ha. Valorem-ho, disfrutem-ho, valorem com dius tu, millorem-ho. Exacte. Eh? Però Et sembla bé com a resum d'aquesta xerrada? Em sembla genial, <laughs> Víctor, moltes gràcies. Oh, no, amic. Gràcies a tu, estimat i admirat Víctor, de veritat. Eh? Encantat. a més, estàs tan ocupat amb l'Alfonso Arús, el nostre gran amic. Amiga, i Alfons a la sexta, eh? estem allà sexta, amb ells. Amb, amb, amb ell. un èxit que ho dobla l'audiència. Sí sí. Sí, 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 sí. sí, sí. Eh? A Madrid que... estan al·lucinats. Diu, no, aquest tio arriba i pam, home, dobla l'audiència. És, és que és l'home que més sap de televisió a Espanya és Alfonso Arús. Bueno, I tu Això com a digue, gran sabem. expert i crític... Jo estic allà a la vora, eh, a l'escalfor del, del, jo, jo del, del puc savi. Dir, jo puc dir com a amic que el tenia de nen de becari, ho saps, que t'ho he explicat, sí, sí, oi? va sí, estar sí, bastant sí, de temps, eh? Sí, sí. I després, jo sempre he estat als seus programes, de sí, de ràdio, sí, televisió sí, sí. i tal, eh? Sí, sí, sí. O sigui, fins ara, el televisió. I ell fa el que li agrada fer, com sí, tu, sí, i com jo. Sí, jo, sí, jo sí, faig el que m'agrada. M'agrada comunicar, m'agrada sí. compartir històries, sí. conèixer històries per mm. explicar-les a les entrevistes, sí, senyor. fer llibres, sí, eh, col·laborar de cara al públic. Escolta, això em mm. fa feliç. No, és passió, és passió absoluta. Sí, senyor, això es porta d'interès és vocació, és passió, que genera una il·lusió per fer-ho tot i per això les coses li surten tan bé al Víctor Amela. Gràcies, Amics sí. i amigues, gràcies sempre a tu, Víctor. Uh, us el recomano, us encantarà. És la història viva del nostre país, de forma objectiva, de forma intel·ligent, amb una gran sensibilitat i amb una objectivitat que només coneixeu els que, com jo, llegim tot el que escriu el Víctor Amela. Gràcies, Víctor. Gràcies, Josep. Moltes gràcies. I gràcies a tots vosaltres, amics i amigues. Estic segur que el programa d'avui us ha encantat. N'estic absolutament segur, per això ho afirmo. I ja ho sabeu, fins al proper dimecres, si Déu vol, a la una. Gràcies. Adéu-siau.